motiu del Dia Mundial de Càncer de Mama, el Mercat Central de Reus realitza unes jornades solidàries gratuïtes amb el lema de Explora, Mima't i Cuida, amb la col·laboració de Maite Cotano. Hola, buenos días. Soy Maite Cotano, propietaria del centro Maite Cotano Estilistas. Llevamos 14 años situados en Reus. Hacemos desde peluquería a estética, desde el primer mes de vida hasta, o sea, desde la más pequeño hasta bebé, comunión, boda, hasta gente mayor. Es todo tipo de público. Ahora hace 11 años que inicié una nueva faceta, que es Oncoimage by Maite Cotano. Si quieres, me acompañas y os lo enseño. ¿Cómo ha surgido esta idea? Bueno, pues hace 14 años que tengo el salón. Hace 12 años que pasé por un tema personal muy determinado. Hubo una psicooncóloga que me ayudó a pasar este trance cuando acabé yo el tratamiento. Realmente no tengo cáncer, pasé cosas personales. Entonces, esta persona, cuando acabó el tratamiento, yo le dije que yo quería tender la mano como ella me la tendía a mí. Y a raíz de esto, pues estoy atendiendo a gente con cáncer. Quiere decir, pienso que cáncer es vida. Yo no tengo que ver nada a nivel médico, pero creo que es muy importante también toda la estructura de fuera, que es quiérete, cuídate y mímame. Yo también, hay veces que realmente de las clientas que vienen aquí a visitarme, que no me conocen, aprendo, como una clienta que me dijo, Maite, valor y coraje, y creo que es así, y a todas os digo que andaban, que podéis. Yo creo que mi faceta de enseñarle, explicarle, decirle, tranquilizarlas, para ellas se van con un peso mucho más suave para casa, y entonces empezamos un camino juntas, que hay gente que después son clientas, como hay gente que no lo quieren recordar. Pero bueno, ahí estoy para lo que necesiten, tanto yo como mi equipo. Creus que la gent està conscienciada? Doncs penso que potser no n'està prou i és molt important fer actes com el d'avui per tal de transmetre informació i sobretot apoyar a la gent que està implicada. Penso que potser no n'està prou conscienciada. Home, me sembla una iniciativa valenta, emocionant i molt important, perquè la prevenció és la base de que la curació d'aquesta malaltia, el càncer de mama, sigui un índex molt, molt elevat i molt important. Si la prevenció, si el càncer s'agafa quan realment és el principi de tot el que va ser la malaltia, doncs la curació és molt, molt elevada. Podem parlar del 99%. Llavors és una iniciativa molt valenta, molt bona i molt, molt important. Una iniciativa molt important, perquè tot el que sigui divulgar una part del Codi Europeu contra el càncer, que és l'autoexploració mamària, doncs em sembla molt bé per les persones. I a més està fet amb molta gràcia, molta sensibilitat, i al mig del mercat on la gent anem a comprar, però a més a informar-nos. Creu que la societat està conscienciada? Crec que cada vegada més. S'està veient, inclús aquesta setmana, la majoria de whatsapps de les meves amigues i també d'alguns amics ja tenen el llaç rosa, o sigui que hi ha una campanya molt important a nivell de tot l'estat. Home, a mi em sembla molt lloable per part d'una perruqueria que faci això, perquè penso que la prevenció, sobretot amb el càncer de mama, que és una part important del cos de la dona, doncs, tot el que sigui per previndre i evitar doncs, agafar una malaltia i que, que el procés que vingui després sigui més dificultós, doncs, tot és molt, molt important. La prevenció davant de tot.